Hola, macos. Doncs avui paquet 19. I a veure què ens depara. Pel que veig ens depara molta cosa. Pues vinga, som-hi. Som-hi a buscar peces. Tinc això així perquè ho veiéssiu tot, però clar, per mi és una merda això. Aquí. Comencem ràpid. Pitipà i pitipà. Aquesta no és, no, és una altra, és aquesta, efectivament. I és així, sobresurt això, sí. Aquí. Molto bene. I era una d'estes. Doncs com aneu? Com va tot? Com us ha anat el dia? El dia que veieu aquest vídeo? Potser no sigui el mateix dia que el gravo. Pot ser. Tot pot ser en aquesta vida. Els camins del Senyor són indestructibles. Inescrutables. Indestructibles, diu. Mare meva. Està flipant, no, loco? Nou d'això. Què m'estàs dient? Nou. A veure, una, dues, tres, quatre. Això és la pera, Això és la pera. Col·loco un i desmunta l'altre, tio. Que bé tot. Vale, molt bé. Sí, no? 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8. I el 9è m'ha desaparegut. On ets? Què passa, pesseta? Aquí. Cada cop que dic pesseta, sembla que faci referència a la moneda. I no. Vale. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. I ara és... Què és? Sí, just la que tenia a la mà. Aquesta, no? Effective Wonder. Doncs ja està, peça feta. Que no, que és broma. Mira, aquí l'he muntat al revés. Ara 9 coses d'aquestes. Vale, 1, 2, 3. Flipareu aquest. Ara he d'agafar una quadrada, aquesta. Correcte, està molt bé. I ara el mateix, a l'altre costat. El mateix no. Perquè l'última peça que he col·locat no és... Aquí se'm veu bé com col·loco les peces. Perquè sí que és cert que al principi no volia que em veiéssiu la cara, però un dia per error vaig sortir i ja dic, pues ja està. Ja està fet. Vale. Ara és 3 d'aquestes que comença al principi, em sembla. Correcte. 1, 2, 3. I ara és una llarga, que em sembla que és aquí. I aquesta. No? Correcte. Ara 2 d'aquesta. Per això al principi deia, quina vergonya, que la gent em vegi, em fa vergonya. I un dia vaig sortir i dic, bueno, amb la meva panxolina, o sigui, si em veu aquest home, el panxolina, com se diu. Aquest dirà, mira, egoista. I jo, sí, i què? Tinc amics, no com tu.
Jo solet em calento la boca, ho veieu? Però bueno, hem vingut a jugar. M'ha explotat el cap, ara mateix m'he perdut. Ah, amic meu. Primavera, estiu i tardor. Vale, llavors sí, això està bé. Ara, què ve? Ara ve un altre aquí dalt, però veus això? Ah, sí, està bé. Aquesta blava aquí al mig. Aquesta blava aquí al mig. Això aquí. Però ara, això em deia que ho fes d'una manera, ho faré d'una altra manera completament diferent, perquè m'he girat la vida i va aquí. I no és el que jo necessito fer, Veieu com s'ha de veure el que fas? Que liquar. Que liquar. Y es un niño, Olivella, para un niño y para ella, Olivella. A vosaltres us agraden molt els javalumbes? Truquen algú. A mi no deu ser. Penalti. Doncs com esteu passant les calors? Us imagineu que aquest vídeo el veu algú a l'hivern i diu que calor, si tinc fred? I jo, pues això. Doncs això, la calor que fa que no tens fred. Començaré per aquí al darrere, com ha fet aquest. Bueno, m'esperava pitjor l'estructura, Ara són 10 d'això. 3, 4, 5, aquí quan van? 1, 2, 3, 4, 5, 6, i aquí al costat, a l'altre costat quan van? Vale? Llavors són això és així, vale? I l'altre també és així, tapat, vale? I ara fins aquí el que càpiga, no? Pot ser 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Molt bé. Ara 5 d'això, d'un cap a un. Vale, d'aquí, vale. D'aquí. No, al revés. No, sí. Això està mirat sempre així, llavors. Això així, llavors són 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Perfecte. Molt bé. I ara això ho col·loco així. Ho col·loco així com amunt. No us ho estic ensenyant perquè estic concentrat i ara quan acabi el que estic fent us ho ensenyaré. Sabeu que sempre m'agrada ensenyar-vos el que faig. Però que no tinc sentit. Ja, porto això fet. Sembla una torre, però... mira aquí. Bueno, no sé. He vist coses que no sé què van ser. Epa! La torre de Pisa, que se m'ha caigut. Ara, un aquí i l'altre aquí. Molt bé. Ara, això amb això. 1, 2, no? Sí, 2. Continuem d'esquena, vale? Llavors, això així.
Ara, això i com? Ah, però abans necessitava ficar això. Com? Espereu-me, Així, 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 molt bé. Ara, una torre amb un unicorni. Molt bé. I això on va? Ah, dic, no para. Vale, ara és aquesta peça. No sé com. Ah, aquí dalt enganxada. Anava a dir no sé com, però sí, aquí dalt. Molt bé. Ara, això, així, això, així, això, així, ara, em falta una peça, aquí, i la rodona, aquesta, pam! Vale. I això així, molt bé. I això on va? Això es pot canviar. Això va... Tres... I això. Així, llavors això així. Vale, i va, on va? Vale. On va això? On va això? Que m'he deixat algo... Potser... Ah, que m'hagi deixat... Ja... Vale, veus? Aquí està l'error. Que m'he deixat... Vale. Que m'he deixat una... Vale. Ara. I això? No hauria d'estar una mica més separat o està junt? No, està junt. Vale, llavors, això. Això em sembla que va aquí, no? Sí. I com va això? Vale. Això mira cap endarrere. Vale, i tu pinta... Vale, sí, perfecte. Doncs aquí teniu el paquet 19. Aquesta torre d'aquí. I això és... Anem a llegir. Aquí ens anem a ficar seriosos. Your Mag thinks the Main Tower will be the tallest point of the Hogwarts Castle, but is it actually the Astronomy Tower? Ah, la torre d'astronomia. Doncs aquí la teniu. Mireu que maca és. I això és per, suposo que després enlairar la nau. No, és broma, Doncs mola. Mola molt. M'ha agradat molt. Tot sigui dit. Llavors, això es mira així. Espereu, que estic mirant la caixa. Vale, sí. Doncs aquí la teniu, la torre d'astronomia. Ja em direu què us ha semblat. A mi m'ha agradat molt. Doncs ja sabeu el que us dic sempre. Si us ha agradat, li doneu like. Si que em podeu dir què us sembla, o quin set voleu que us porti, o encara que si em podeu dir algun acudit. Tot comentari serà benvingut. I si no esteu subscrits, doncs li podeu donar el botó de subscripció. I res més per avui. Que un petó, i ànims, i força, i gràcies, i una abraçada. I adeu!